Aquesta comissió s'ha pervertit absolutament la seva finalitat i en lloc d'investigar el que vol fer és campanya electoral. Per tant, davant d'aquesta situació, Més per Menorca, com a manera de denunciar-ho, el que ha decidit és no participar més en la comissió, perquè no volem legitimar amb la nostra presència unes conclusions que ja estan escrites.